Hola a tothom! Avui anem a veure com podem crear un informe amb el LibreOffice Base. Aquí tenim una base de dades, d'acord, amb la que hi ha una taula i una consulta, hem fet poqueta cosa, d'acord? Per tant, vaig a crear primer de tot un informe. M'ajudaré amb l'auxiliar. Perfecte. Què he de triar primer? He de triar d'on vull fer l'informe. Es pot fer de taules o de consultes. En aquest cas ho faré de la taula. Molt bé. Em diu que seleccioni els camps, doncs jo triaré el nom, el cognom, l'adreça, el telèfon, l'activitat, el sexe i l'edat. D'acord? Per tant, no entraré aquests valors, ni l'identificador de soci ni la data d'inici. Endavant. Aquí em diu com sortirà. Aquest és el nom que he posat al camp i ell em proposa l'etiqueta que tindrà associada amb el mateix nom. Si hi ha algun que vull canviar, doncs la podria canviar. Si jo la volgués posar, doncs, no sé, en lloc d'edat, doncs posar anys, doncs l'etiqueta del camp edat seria anys en lloc d'edat. Deixem-ho així perquè ho veieu, d'acord? Endavant. L'altra cosa que em demana és si vull fer una agrupació. Vale? Jo, per exemple, vull que m'ho agrupi per activitats. Quan selecciono un camp, fixeu-vos que m'ha aparegut aquí una capçalera. Vale? Això vol dir que aquí, en aquesta capçalera, ens sortirà el nom de les activitats, dels socis. D'acord. Endavant. Pel que fa a l'ordenació, jo no us recomano que feu l'ordenació a través de l'auxiliar. És molt millor fer l'ordenació a través del mode edició. Per tant, jo aquí no faré cap ordenació. D'acord? Si de cas en un altre vídeo posterior us ensenyo com es fan ordenacions. Seguim endavant. Triar la disposició, apartem una miqueta per veure-ho. Primer hem de decidir si volem una pàgina horitzontal o vertical. Jo demanaré una vertical. I aquí ja em fa algunes propostes, d'acord? Doncs, jo què sé, amb una columna, en dues columnes, deixem aquí així mateix amb dues columnes. Fixeu-vos que el camp edat posa anys, tal com havíem demanat, doncs endavant. Aquesta és l'última versió, l'última capa. En demanar el títol que vull posar, doncs jo aquí posaré de títol d'aquest informe, li posaré activitats. D'acord? I ja està. Aquests valors els deixarem tal com està i finalitzem. I aquí m'apareix l'informe. D'acord? Fixeu-vos que m'apareix preparat per imprimir, això és el visualitzador aquest. Tal com sortiran, doncs aquest senyor no tenia activitat, tots els de disseny gràfic surten aquí, tots els de disseny gràfic, tots els de petanca surten tots els de petanca, etc. Aquest seria l'informe que jo tindria. Aquestes ratlles d'aquí no es veurien, són les marques de taula, quan imprimim no es veuria. D'acord? Doncs ja ho tenim.